L'Ajuntament de Figueres reserva terrenys per a la creació del Passeig de les Confessions. Es troben entre l'actual cementiri, que s'ampliarà uns 16.000 metres quadrats, i la Ronda Sud. Amb aquesta reserva, a través d'una modificació del Pla General, es dona compliment a la Llei de Centres de Culte aprovada pel Parlament de Catalunya l'estiu passat. Ampliar el cementiri municipal atenent la necessitat d'ampliació estricta, però també atenent una petició de generar espais que permetin els enterraments des de la diversitat cultural i religiosa que existeix en aquests moments a la ciutat. Segon objectiu, fer possible la constitució, la creació del que en diguem el Parc de les Confessions. Un espai, sobretot, de parc, de passeig, de gaudi per la ciutadania, però que, a més, ha de fer possible que aquelles confessions religioses que ho vulguin trobin un espai d'equipaments públics on poder construir els seus equipaments socials, de relació i també de culte, si així ho consideren oportú. En aquesta zona s'hi podran construir 5 edificis d'uns 500 metres quadrats cadascun. L'alcalde ha volgut remarcar que sota cap concepte implica que l'Ajuntament es faci càrrec de la construcció de cap centre de culte. Figueres ha rebut l'elogi del govern de Catalunya al voler tirar endavant un projecte com el del Parc de les Confessions. I per tant, si fem les coses bé i serenament, ha de ser possible conviure des de la diversitat. Aquest és un principi estatutari, constitucional i del nostre projecte polític, del qual ens en sentim orgullosos. Dit això, ho dic per tancar les especulacions, la ciutat no pagarà mai la construcció d'un equipament de culte. No la pagarà mai. Aquesta és una iniciativa que han de poder fer aquelles persones, aquelles organitzacions que se'n vegin en cor de fer-ho. El projecte també inclou el perllongament del carrer Itàlia i la construcció d'una nova rotonda a la Ronda Sud. Ja és el perllongament del carrer Itàlia, des de la Ronda Sud fins a la carretera de Figueres al Far, que en un futur, quan s'hagin pogut eliminar les vies del ferrocarril, connectarà amb el carrer Riumors, Joan Arderiu i Joan Mates, i formarà part d'un dels elements de connexió viària de futur importants de tota aquesta àrea. Permetrà lligar els vials del centre de la ciutat amb el recinte firal i també amb el perllongament del carrer Itàlia amb l'entrada des de la carretera de Roses a la ciutat. Per tant, aquest és un vial que formarà part de l'estructura general de la ciutat. El ple del mes de juny també dona llum verda a dues modificacions puntuals més del Pla General. Una per consolidar la ciutat esportiva del futbol a l'entorn de l'estadi de Vilatenim i una altra per crear dos parcs públics a la zona de les cases dels americans a tocar la pujada del castell, que a més permetrà l'ampliació de la llar d'infants als Pins i la creació d'una àrea d'equipaments públics a més de millores en les connexions viàries.